Hola, el meu nom és Teresa Macarulla, soc oncòloga mèdica de l'Hospital Vall d'Hebron i del Vall d'Hebron Institut d'Oncologia a Barcelona i avui, en el Congrés Americà d'Oncologia, presentarem els resultats positius d'un estudi fase 3, l'estudi PANOVA, del qual hem sigut els representants a nivell europeu en el comitè científic. L'estudi PANOVA 3 avalua l'eficàcia d'un dispositiu mèdic que té l'objectiu de crear uns camps elèctrics en la zona tumoral i, per tant, el que fa és potenciar l'efecte de la quimioteràpia en combinació amb quimioteràpia comparat amb quimioteràpia sola. Els malalts inclosos en aquest estudi són malalts amb un càncer de pàncreas localment avançat. Això significa que no tenen metàstasis però que tècnicament no són candidats a una cirurgia. L'estudi demostra que els malalts tractats amb la combinació del dispositiu mèdic i la quimioteràpia presenten una supervivència més llarga que aquests malalts tractats només amb quimioteràpia. De forma important, els malalts tractats amb el dispositiu mèdic i la quimioteràpia presenten un millor control del dolor comparat amb els malalts tractats amb quimioteràpia sola. Aquest és un factor important donat que afecta la qualitat de vida dels nostres malalts. Finalment, també es demostra que la combinació implica un retard en l'aparició de metàstasis respecte a la quimioteràpia sola. L'estudi PANOVA 3 és el primer en demostrar un impacte en la supervivència dels malalts amb un càncer de pàncreas localment avançat. Per tant, pot suposar en un futur un canvi i una nova oportunitat de tractament per a aquest grup de malalts.